Hola, benvinguts a la Merceria Pallars, un dels establiments emblemàtics de la ciutat de Vic. Estem aquí des del 1888, quan el meu rebesavi, Josep Pallars, va entrar a la finca i va obrir la botiga. Sobre principis del segle XX, el meu besavi va continuar amb el negoci fins que va entrar el meu avi, el Manel Pallars, que al retornar de la guerra, que havia estat a la llevador Oliveró, un cop recuperat, sobre el 1940, va entrar a formar part del negoci. Llavors, sobre el 1960, la meva mare i la meva tieta, que són les que van continuar el negoci, la meva tieta Maria Pallars i la meva mare, Maria Teresa Pallars, van continuar amb el negoci familiar i fins que jo, Xavi Pallarols Pallars, a principis del 2000, doncs em vaig incorporar a la botiga. A nivell patrimonial, la botiga que tenim avui és fruit de la reforma que es va fer el 1992, que es va canviar la botiga completament. Es va fer una cosa hasta per l'època molt moderna i que continua vigent fins al dia d'avui. Inicialment la botiga consistia en uns taulells de fusta que anaven de punta a punta. Actualment, degut a la reforma, aquests taulells es van canviar les estanteries, es va retallar la botiga i encara conservem en el fons de la botiga el sant. I un altre dels elements patrimonials que conservem és la caixa registradora, que la vam utilitzar fins ben entrat el 1950-60, encara s'utilitzava aquesta màquina registradora. Com a curiositat, aquesta finca sobresurt de la resta perquè era una de les entrades de muralla de la ciutat de Vic i en el moment d'entrar-hi el meu rebesavi, aquí hi havia un post de benzina i un bar. I el va tancar i va fer la botiga, va crear la botiga. D'aquella època conservem una imatge en què es veu el meu besavi enfilat a dalt d'un cotxe que no era ni seu, que es va ficar per la foto i allà es vol veure el post de benzina que hi havia. La nostra activitat es basa en la venda de merceria i que amb els anys hem hagut d'anar ampliant en el tema del gènere de punt, articles de moda, de complements, de regal i bé, us convidem a visitar-nos i estem a la vostra disposició per qualsevol tema de merceria.